Sigueu benvinguts a l'encesa de l'estelada de llum que l'Assemblea Nacional de Móra d'Ebre per la Independència ha organitzat per la festa major del nostre poble. Tot i ser nous com a associació en el poble, hem volgut participar activament en aquestes festes, ja sigui en la realització d'aquesta estelada de llum, com també en la sessió d'estelades al municipi. Des d'aquí volem aprofitar per agrair a l'Ajuntament la seva col·laboració a l'acceptar el nostre oferiment, així com totes les mostres de suport que hem anat rebent per part de diverses persones, les quals ens animen a continuar amb el nostre projecte i informar com més gent millor sobre el procés de la independència del nostre país. A més, tenim que fer menció de dues assemblees que ens han ajudat amb aquest acte. L'Assemblea Nacional de Móra Nacional Catalana de Móra la Nova, la qual ens ha cedit les lletres que veieu d'independència, i també l'Assemblea Nacional Catalana del Priorat, amb la donació de les espelmes blanques que ens han permès situar el nom del nostre poble amb l'estelada de llum. També agrair a la Unió de Botiguers, especialment als comerços que han col·laborat activament amb nosaltres, ja sigui amb la venda de tíquets per fer possible aquesta estelada, com en la difusió d'actes o inscripció per la via catalana de l'11 de setembre, en la qual encara us podeu inscriure si no ho heu fet avui mateix a la nostra taula. I ara l'Albert Papió, el coordinador de la nostra assemblea, ens farà la presentació del nostre invitat d'honor. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bona nit. Bones. Avui tenim entre nosaltres un famós actor i director de Teatre Vilanoví, prou conegut per tots. Es va formar com a actor en diferents escoles de teatre, a cavall entre Catalunya i França. Actualment és conegut per les seves imitacions als programes de televisió Polònia i Cracòvia. Una persona compromesa amb el país, que treballa des de la societat civil per assolir el dret al decidir, la justícia social i les llibertats nacionals, no com a opció, sinó com a necessitat urgent que ens condueix a la independència de Catalunya. I en les seves pròpies paraules avui he conegut oportú presentar-lo: per un passat gloriós, per la lluita del present, però sobretot pel futur de la prosperitat en llibertat. En tots nosaltres, ara sí, Toni Albà. Necessito les dues mans. Se sent bé? Sí. Sí? Molt bé. Ser o no ser? Aquest és el problema. Saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els darts de l'ultratjant fortuna o alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més que això, i amb un son aturar els sofriments del cor i els mil dolors connaturals heretats per la carn. Això fora un final a desitjar devotament. Morir, dormir, dormir i potser somiar. Aquest és el destorb, perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem després d'aquesta pell mortal, ens imposen respecte. És aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del superb, el sofriment de l'amor menys tingut, la lentitud de la justícia, la impertinència dels poderosos,
i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Si pogués ell mateix saldar el seu compte amb una simple daga. Qui en portaria el pes amb queixes i suors durant tota una vida extenuada si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort? La mort. Aquest país no descobert que no permet tornar de les seves fronteres a cap dels viatgers i que confon la voluntat i fa que suportem els mals presents més que anar cap a uns altres que ens són desconeguts. Així la consciència ens fa covards a tots i el bon color natiu de la decisió queda esblaimat pel pàl·lid deix del pensament i les altes empreses importants per aquesta raó desvien llurs corrents i perden el nom d'acció. Però ara silenci, la vella Ofèlia, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Fa 400 anys, William Shakespeare escrivia aquest monòleg pel seu príncep a l'obra Hamlet sense ser conscient que l'estava dedicant a tots nosaltres els catalans. És un text que sempre que l'he llegit he pensat en el que ens passava a nosaltres, no? Shakespeare no podia saber que l'estava dedicant a nosaltres. Bé, sé o no sé, diu Shakespeare. Sé o no sé. Sé el que és ser. Soc català. Això ho sé. Sé que sóc català. Som catalans, això ho sabem. Ara, el verb ser es conjuga amb un altre. Us recordeu los verbos copulativos. Ser i estar. Quin és? L'estat. L'estat és l'estat espanyol. Per tant, sé, sóc català. Però com estic? Estic espanyol. Estic espanyol com qui està encurtipat, com qui està assegut, com qui està cansat, com qui està engripat, com qui està emprenyat, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui n'està fart d'estar pagant. Sí o no? Ara bé, què és ser català? Què és ser català? Fa uns anys la meva companya, la mare dels meus fills, em va regalar una cosa que és el projecte Genoma. El projecte Genoma és un projecte que fa està fent la revista National Geographic per tal de fer el mapa genètic de tota la humanitat. Aquest projecte consisteix en fer-te un raspat, enviar les mostres genètiques teves a Estats Units i aleshores fan els anàlisis genètics i pots entrar dintre d'una pàgina web amb un codi secret. Ells no saben qui se l'ha fet, el raspat, m'ho podia haver fet fer amb algun veí, però ho vaig fer jo. I aleshores fas un viatge en el temps a través de la genètica. I vaig recular en el temps a través dels meus gens, no 1.000 anys, ni 2.000, vaig recular en el temps 50.000 anys enrere. Això és cert, tal com us ho dic, no és broma. Vaig poder fer un viatge en el temps a través dels meus gens 50.000 anys enrere. I jo, que afirmo que sóc català, fa 50.000 anys enrere, era africà. Males notícies pels racistes i pels de Plataforma per Catalunya. És collonut perquè tots nosaltres fa 50.000 anys enrere els nostres ancestres estaven a Àfrica. És és científic, això és una prova científica. Estàvem a Àfrica. Bé, aquí, en aquest tros de terra, aquesta franja de la Mediterrània, hi ha passat tothom. Hi han passat un munt d'éssers humans diferents, un munt de civilitzacions. Els ibers, els fenicis, els grecs, els romans, els musulmans, els jueus, els gitanos, els francesos, els castellans, els espanyols. Aquí ha passat tothom. Què passa aquí? Aquí passa que, coi, que s'hi està bé. S'hi està de meravella.
amb aquests països catalans nostres i està de meravella. Som una barreja de gent, som una barreja de gens, eh? La genètica ens ho demostra. Per tant, no som catalans pels gens, eh? No som catalans pels nostres cognoms. Hi ha moltíssima gent que tenen cognoms amb quatre barres, que dic jo, ben marcades i que se senten ben espanyols. Hi ha gent que es diuen García, o que es diuen Fernández, o que es diuen Sánchez i se senten ben catalans. Per tant, no ho som només pels cognoms. Una vegada ens deien, català és qui viu i treballa a Catalunya. Jo dic que això no és complet, no és del tot cert. Hi ha molta gent que viuen i treballen a milers de quilòmetres d'aquí, a Austràlia, i que ens escriuen cada setmana dient-nos, escolta, us seguim, no sé, estem seguint el que feu, visca la terra, visca Catalunya. I hi ha molta gent que viuen i treballen aquí i que se'ls en fot tres pitos el que passi aquí, el que parlem, la cultura i tot. Una vegada preguntaven a una sèrie d'escriptors catalans per què escrivien en català. I els uns deien perquè el català era una llengua medieval d'una importància capital en la cultura europea, perquè el català és una llengua doncs minoritària amb recessió, perquè etcètera, etcètera. Quan li van preguntar a Joan Fuster, el magnífic escriptor i pensador de Sueca, amb el seu valencià genial, va dir, jo escric en català perquè em dóna la gana. I hi ha cap altra raó per ser catalans? Som catalans perquè ens dóna la gana, i punt. Siguem de l'origen que siguem, vinguem d'on vinguem. Si vols ser català, qui se sent català ho és perquè li dóna la gana. Bé, és la nostra manera de dir-nos el poble, la nació, de dir-nos les persones, la tribu, és la nostra persona d'autonomenar-nos. Nosaltres som els catalans. I tenim molt clar una cosa, que Catalunya no és Espanya. Això ho tenim claríssim quan anem de vacances, eh? Ah, vostè és espanyol! No, nosaltres som catalans, eh? De Barcelona! Bé, no, és de Barcelona, eh? Aquesta més gran, eh? Perpinyà, no? Sí, també, eh? Allò que vas fotent-li. I tenim molt clar, hem de tenir molt clar una cosa, Catalunya no és Espanya, però Espanya està aquí. Això ho hem de tenir clar també. I aquesta Espanya ens exigeix que siguem i que ens sentim espanyols. I com ho pretén? Com ho pretén quan aquesta Espanya, si llegíssim Shakespeare, diu, saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultratjant fortuna. Si canviem fortuna, la deessa fortuna, per Espanya, ens queda l'ultratjant Espanya. Que consti que sempre que parlaré d'Espanya i els espanyols, no em refereixo mai als ciutadans espanyols. Em refereixo sempre al poder espanyol, als governs espanyols, a l'Espanya poderosa. No som ni ens sentim espanyols perquè Espanya ens ha ultratjat, ens ha maltractat, ha intentat fer-nos desaparèixer després de 300 anys d'ocupació, i ha fet i lleis i papers que ho demostren. Ara anava a dir papers que ho demostren. No ho he dit, no he dit papers, però també que ho demostren. Hi ha molta demagògia amb això, no? Ens diuen, bueno, sí, tu eres espanyol, què ponen tu DNI? Jo sempre dic, en el meu hi posa que caduca el 2014. Està molt clar. Quina ha estat la resposta dels catalans a l'ultratge? Alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-los combatent? No. Els catalans són gent pacífica, som gent que actuem amb absoluta no violència, sí, no ens atrau la violència. Som molt fenicis amb això, ens agrada obrir la botiga cada dia i estar pencant al peu del carrer i entendre'ns amb tothom. Quina està la resposta? Morir, dormir, eh? No t'hi emboliquis. No t'hi emboliquis, nen, no. Els catalans hem estat adormits durant 300 anys amb curts despertars, curtes renaixences, que Espanya s'han encarregat de narcotitzar a base de cops, de golpes, també en nom de l'Estado de Derecho. Allò que diu, no, lo pasado, pasado. Home, lo pasado, pasado, escolta'm, si lo pasado, pasado, fem una cosa, deroguem el decreto de nueva planta, de facto,
i llavors lo passado passado, que ens tornin els furs, les constitucions, les institucions que ja teníem durant segles, perquè vam fer un estat, i aleshores lo passado passado. Dormir, una altra reacció, dormir i potser somiar, aquest és el destorb, la mala consciència, eh? Hem tingut mala consciència, no gosàvem ni somiar en una Catalunya rica i plena. Ens deien, no, és que mai, com ara, mai com ara, havíem tingut unes quotes tan altes d'autonomia. Això és mentida, vam ser un estat, per tant, les teníem totes, les quotes d'autonomia. Les teníem absolutament totes. I aquí continua la cosa, diu, és aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? Fuetades i burles d'aquests temps. L'Estatut, que vam votar tots en majoria, el pacte fiscal, concert econòmic, etc, etc. Se n'han burlat de nosaltres. Tot el que era democràticament escollit pel nostre Parlament ens ho han esborrat, ens ho han tirat per terra i ens ho han fet desaparèixer. L'insult de l'opressor. Què us haig de dir? Els mitjans de la caverna. Cada dia és un insult. O sigui, l'ABC, la Razón, el Mundo, Intereconomía, la COPE, els tuits, tot va ple d'insults contra els catalans, els catalufos que som. Això, cada dia. L'ultratge del superb, diu Shakespeare. Us en recordeu d'aquell coronel alemany? I que Catalunya serà independiente por encima de mis cadáveres. Jo vaig pensar que sóc així mal pensat, espero que la família ens informi d'on exposaran el cadàver per passar cerimonialment per d'avui. El dia que es mori, per tant, amb tranquil·litat. El sofriment de l'amor menys tingut. Aquest fa mal, perquè aquí del que estic parlant és de sentiment. El sofriment de l'amor menys tingut. És molt curiós que una vegada estan en un poble fent una taula rodona per les consultes, érem uns quants que defensàvem el sí a la independència i uns quants pel no. I en el no hi havia una diputada al Parlament, una senyora del Partit Socialista, i després hi havia un senyor... si poguéssiu callar una miqueta és que si no costa molt concentrar-me. Gràcies. I llavors hi havia un senyor que un parell d'anys més tard estava a les... era regidor per Ciutadans en una important ciutat de l'Anoia. Un senyor de Ciutadans. Ell va dir, tots vam exposar les nostres raons pel sí a la independència, i aquest senyor va dir, jo votaré que no a la independència perquè soy espanyol. Llavors tots el miràvem, volíem dir, bueno, però argumenta més, tots hem parlat mig hora. Perquè vam entendre que havia acabat, eh? Votaré que no perquè soy espanyol. No, tira, pots parlar més. Llavors va dir, bueno, és que primer va dir, bueno, yo os hablo en castellano porque hace solo 38 años que estoy aquí y me cuesta mucho el catalán. Y vaig pensar, home, és que el català, perdó, però és que és una llengua que és marciana, eh? Sí, sí, no, no. Després, i llavors va dir, pero mis hijas que han nacido aquí lo hablan y lo escriben perfectamente. I vaig pensar, collons, alguna cosa ha funcionat bé de la immersió lingüística. Alguna cosa ha funcionat bé. Ah, i además també lo entienden. Vaig pensar, cuida, ja tenim molt de guanyat. Perquè si el parlen i l'escriuen, i a més l'entenen, això és l'hòstia. Sí o no? Aleshores va passar que ell va dir, bueno, yo vengo de un pueblo, o soy originario de un pueblo de Extremadura, y yo votaré que no porque, claro, al haber nacido allí, pues soy español. Jo pensava, què té a veure això amb la independència de Catalunya? Però és igual, va continuar. Y además, cuando yo voy allí cada dos años, 15 días, pues claro, yo allí con mis amigos me siento español. Sí, con mi. ¿Y qué más? Y además, allí se come el mejor jamón del mundo. Y cuando comes el jamón, es que yo me siento español. Yo pensaba, collons, quanta raó tens. Porque es que Extremadura hi ha el millor pernil del món. Y això que no ens ho tregui ningú. O sigui, el millor pernil del món està a Extremadura, a Salamanca i a Terol. Sí o no?
Jo pensava, home, jo quan menjo aquest pernil d'Extremadura, perdó, no em sento espanyol, que em sento desafortunat de poder menjar aquest pernil. Clar. I llavors va dir, i claro, cuando juega la roja, que es la mejor selección, cuando juega la roja, que es la mejor selección del mundo, me siento español, pensaba, hostia, es que es la mejor selección del mundo, como el quantitat de jugadors del Barça que hi ha, imagina't. No sé, eh? És la mejor selección del mundo. I jo que m'agrada veure la roja perquè veig bon futbol i ja està, però no em fa sentir espanyol. I claro, y cuando yo veo la roja igual, es que yo me siento español, deia. Jo pensava, doncs, si sapiguessis que la Rojigualda és una de les 15 variants documentades cartogràficament de la Marina Catalana. És una de les 15 variants, la bandera espanyola actual, que després va ser adoptada, no va ser adoptada com a bandera de l'estat espanyol fins al 1800 no sé quants, imagineu-vos. I després va dir, clar, i quan canto l'himno, entonces jo ja, jo vaig posar quin himno canta. Perquè només em sé dos himnos, o sigui, dos himnos espanyols. Un que diu, arriba a Espanya alzar los brazos hijos del pueblo espanyol, que aquest suposo que no es referia a aquest, vull pensar que no es referia a aquest, perquè aquest era el feixista, no? I l'altre que és, la lletra diu, és bastant complicada perquè diu, lo, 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 no, no. Vaig pensar, bueno, jo no, no, cadascú, jo vaig respectar, vaig pensar, bueno, és el teu himne, tu te'l reconeixes, doncs és el teu. En fi, i quan va acabar, jo li vaig dir, perquè va dir, per totes aquestes raons jo no votaré que no, jo li vaig dir, perdona un moment, Charlie, li posarem Charlie, ¿me permites que expliqui la teva història? I va dir, no ens conocem de nada. Dic, ¿me lo permites, por favor? I va dir, adelante. I dic, mira, tú hace 38 años te fuiste seguramente de un pueblo de Extremadura, diu Jaraíz de la Vera. Dic, hosti, molt maco, ja hi he estat. Ja hi he estat actuant. Jaraíz de la Vera és preciós, aneu-hi. Extremadura és meravellós, té uns paisatges increïbles, és preciós. Cogisteis unas maletas con tus padres seguramente, diu, i mi hermana i tu hermana. Vau agafar unes maletes de cartró, les vau omplir amb roba, vau agafar un tren, us vau acomiadar amb llàgrimes de tota la família, diu, sí. Vau marxar amb un tren que va trigar dies a arribar a Catalunya, com ara, més o menys. Bueno, no sé què passis per Madrid amb l'AVE, que llavors si passes per Madrid amb l'AVE llavors arriba rapidíssim. Però, i vau instal·lar-vos a Igualada. I em diu, sí. I a Igualada us vau fer un far de pencar amb els teus pares durant molts anys i heu trobat noves oportunitats. I em diu, sí, perquè este país l'hemos levantado los que vinimos de fuera. Dic, bueno, també l'heu aixecat, també l'heu aixecat els que venim de fora. Perquè aquí, si vau venir a buscar feina, és que ja hi havia uns quants que havien aixecat el país durant segles i per donar feina als que veníeu de fora. Que quedi molt clar. I després d'haver trobat oportunitats en aquest país que us ha acollit, segurament els teus pares van acabar comprant el pis en el que vivíeu, o un altre pis en el que vivíeu, diu, sí. I ara segurament, a les seves belleses, segurament els teus pares deuen tenir un pis de propietat. Diu, una casa. Diu, cony. I tu també deus tenir un pis. Diu, una casa com jardí. Diu, collons. I a més, n'estic segur que tenen un hortet. Diu, la caseta i l'hortet, meu pare. Diu, collons, doncs està la puta mare, no, això? O sí? I molt sovint, segurament, quan aneu al poble, segurament aneu a casa d'alguns parents, diu, no, compramos la casa de que el senyorito nos vendió, que és la casa on vivien mis padres, que no era de propietat. Diu, hòstia, doncs està molt bé. I llavors vaig dir-li, saps què passa? Tot el rato m'estàs parlant d'Espanya i del que tu et sents espanyol, i m'estàs parlant d'una Espanya, Charlie, que només existeix dins del teu cap. Perquè aquesta Espanya que tu m'estàs dient glòries i meravelles d'aquest centre espanyol i que no sé què, és l'Espanya que et va fer fora d'allà. Que et va fer fora d'allà. Perquè la gent que van venir des de tots els racons d'Espanya van patir una cosa que és terrible. Van patir el desterrament. I això és horrible. Per qualsevol poble, per qualsevol nació, per qualsevol...
nucli d'immigració, és terrible haver estat expulsat d'un lloc, perquè hi ha una expulsió que és terrible, que és la gana. Aquella gent van marxar per gana i aquí van trobar noves oportunitats. Per tant, li vaig dir, aquesta Espanya de la que em parles, l'Espanya dels poderosos, perquè només els pertany a ell, els poderosos, és el que et va fer fora. Per tant, no entenc la teva, aquesta obsessió que tens amb aquesta Espanya que et va fer fora. I aquí va acabar la conversa i després en tornarem a parlar. Estava parlant això, el sofriment de la mort menys tingut. La lentitud de la justícia, diu Shakespeare. No contrapartit que tenen sang a les mans encara avui, com les falanges, etc, hereus del franquisme directes, sinó que sí que actua ràpida contra una revista com el Jueves quan va publicar aquelles caricatures, no? Terrible. La impertinència dels poderosos, tots els del PP, el Huerc, Montoro, el Cospedal, Llanos de Luna, Sáenz de Santa Maria, Ciutadans, el Rivera, el Canyes, el seu cosí del Rivera, el primo de Rivera, el no, aquest no. L'Alfonso Guerra, el Rodríguez Ibarra, Bono, Peces Barba, allà on sigui, aquest... Peces Barba, un senyor... Què ha passat? No et preocupeu, sempre hi ha intolerants a tot arreu, aquí. Veu que algú ha llançat una cosa... els Maruendas, els Pedro Jotas, els Aznar, Rouco Varela, etc. Diu després, i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Els catalans som com un tió, som com el tió. Estem tot l'any allà a la llenyera esperant que arribi Nadal, ens treuen el dia de Nadal, ja venen els cobradors i gent amb uns bastons, ens foten una manta a sobre i vinga, caga, tio, si no et donaré bastó, no? I quan acabem de cagar tot, que ens han cobrat tots els 16.000 milions que ens venen a cobrar cada any, que se'ns els queden, encara ja estem agraïts perquè ens han posat una manta al damunt per no fer-nos tant de mal. Mam, què estan fent de música? Què li passa a Espanya? Espanya ens té sotmesos i ens odia. Aquest és el problema. Però per què ens odia? Ens odia perquè no entén que 300 anys després d'haver estat colonitzat, prohibida la nostra llengua, abolides les institucions, constitucions, etc., continuem afirmant que no som espanyols? Ens odia perquè no entén que un cop hem barrejat la nostra sang amb la dels immigrants espanyols que han vingut, com ha de ser i com ha estat sempre al llarg de la història, aquests immigrants, el 100% dels immigrants espanyols que varen venir, tots s'integraven a Catalunya, el 100% dels immigrants sempre s'integren en el lloc on arriben. Esclar, algú pot dir no, n'hi ha que no s'integren, jo diré que no són immigrants. Els que venen i no s'integren no són immigrants, són colonitzadors, venen a imposar lo seu. L'immigrant sempre s'integra, triga més, triga menys, però sempre s'integra. El colonitzador no, ve a imposar lo seu. On col·locaríem el Charlie? Charlie, on et poses? De quina banda et poses? Que ets immigrant o ets colonitzador, no? Ens odia Espanya perquè molts d'aquests immigrants no se senten ni tan sols espanyols, sinó que ja se senten catalans, traïcions, no? Ens odien perquè extranjeros immigrantes venidos de países lejanos també s'integren i també molts d'ells se senten catalans? Ens odien perquè parlem català?
Ens ho diuen perquè parlem català. Un dia, el meu, tinc un tiet que té una casa a León, a Castrilla de los Polvazares, un poble preciós del camí de Sant Jaume, i un dia estava amb els meus cosins, que eren petits, i un veí del poble li diu: oiga, senyor Juan, ¿siempre hablan en catalán? I mon tiet va tenir un cop de geni i li va dir: no, el catalán solo lo usamos para hablar con las personas más importantes del mundo. I aquell home es va quedar com a parat. Es va quedar parat i li va preguntar: ¿quiénes son estas personas? I va dir: miren, mis hijos, mi mujer, mis padres, mi familia, mis amigos en catalán. Para mí son la gente más importante del mundo. Algú s'imagina amb un d'aquests a la cua del Museu del Prado anant amb una família alemana: oiga, ¿siempre hablan en alemán? Escolti, deixin de pausa, la gent parla el que volen. Com que aquí ningú s'emprenya perquè la gent parli castellà o xinès o àrab, o la llengua que parli, cadascú parli el que vulgui. Ens hem d'entendre amb una, però cadascú parli el que vulgui, no? Bé. Ah, jo haig de dir una cosa: no ens odien ni pel que fem, ni pel que tenim, ni pel que som capaços de crear, d'obtenir, pencant, perquè aquí es penca molt, estem molt malalts de pencar. Sabeu per què ens odien? Sé o no sé, ens odien perquè som catalans. L'anticatalanisme, una forma de xenofòbia. Tenim una cosa guanyada: xenofòbia és l'odi a l'estranger. Saben que som estrangers a casa nostra. Tenim molt de guanyat. N'hi ha que no ens odien, n'hi ha que no ens odien, però fan una cosa més greu: callen i deixen fer els que ens odien. On són aquell munt de la classe intel·lectual, de federalistes, de intel·lectuals espanyols d'izquierdes quan ens ataquen? Només surten per treure la bandera segons quan, però mai surten quan ens fan boicot o quan ens ataquen, eh? Ni la justícia espanyola, on és quan passa això, eh? Tenen la mà lliure per fer el que vulguin. Jo no vull formar part d'un matrimoni en el que m'hi van casar per força, en els meus ancestres, en el que el meu cònjuge m'odia, m'insulta, m'explota, m'escanya econòmicament, vol prohibir la meva llengua i vol fer-me desaparèixer. Vull la separació, vull el divorci. Som catalans i volem estar catalans, volem l'estat català. Volem l'estat català. I tots els que varen venir, venen i vindran, són convidats a ser i estar catalans. I que consti que no estem demanant a ningú que deixi de sentir-se allò que ell sigui. No estem demanant que la gent deixin de sentir-se espanyols. Jo entenc perfectament que algú se senti espanyol, o espanyol i català, o català i espanyol. Clar que ho vaig entendre. Jo vaig viure 11 anys a França. Vaig fer els meus estudis i em vaig quedar a treballar abans que Espanya formés part de la Comunitat Econòmica Europea. I vaig anar a França i era a França. Mai em vaig sentir francès. Mai em vaig sentir francès. Em sentia català. Per què? Perquè és el meu. Per tant, entenc que algú es pugui sentir espanyol. No hi ha res més preciós que cadascú senti els seus orígens. Et sents espanyol? Doncs és perfecte. Una cosa que sí que vaig fer jo va ser exercir de ciutadà francès. Jo em sentia català, però exercia de francès. És a dir, participava de la societat, vaig aprendre una llengua, per tant ara tinc un munt de llengües amb les que puc utilitzar com a eines. Per tant, vaig optar per pagar els meus impostos allà, exercir de francès. Només estem demanant una cosa: els catalans, que ens sentim catalans i no ens sentim espanyols, hem exercit de ciutadans espanyols durant 300 anys. Demanem ara, si us plau, en tots aquells catalans que viuen aquí d'origen de fora, que se senten espanyols, xinesos, equatorians, africans, o d'on siguin, que exerceixin també de catalans. És molt senzill. Ningú ha de renunciar als seus orígens. No estem demanant això. Una cosa que li vaig dir: reprenem el diàleg que vam tenir amb en Charlie aquell dia. Li vaig dir: Charlie, volem, els catalans volem la independència perquè volem que les nostres generacions futures tinguin millors oportunitats, més llibertats i puguin gaudir d'una vida millor
que l'han tingut els nostres avantpassats i nosaltres mateixos. I em va dir, lo ves, los catalanes solo miráis pa vosotros. I li vaig dir, t'equivoques, Charlie, perquè les meves generacions futures, és a dir, els meus nets i els nets dels meus nets i els nets dels nets dels nets dels nets dels meus nets, seran els teus. Perquè tard o d'hora la genètica es barreja, la sang es barreja. Tots formem part d'aquest món. L'únic que estem dient, Charlie, és que tinguis en compte que si volem la independència és pel bé dels teus, també. Perquè tinguin les millors oportunitats. Allò que tu vas fugir d'aquella Extremadura, d'aquella Espanya que et va fer fora, volem que els teus descendents també ho retrobin aquí. La independència és un acte d'amor cap a les generacions futures. Com assolir la independència? Hem de convèncer tots aquells que avui no estan aquí, hem de convèncer molta gent. Hem de convèncer els que ens diuen que són ciudadanos del mundo. Què passa, que som marcianos nosaltres o què? Hem de passar a l'acció, no hem de deixar-nos de portar, escolta'm, un dia algú ho hauria de fer, algú ho hauria de dir, no, nosaltres, som nosaltres, els que estem aquí disposats a anar a una cadena humana com la que farem el dia 11 de setembre. Hem de ser conscients que la història, el món sencer, ens estarà contemplant. Hi ha més de 70 països en els que es farà la cadena catalana, també. La via catalana es farà arreu del món. Per tant, hem de ser nosaltres els protagonistes. Hem de tenir molt clar que puguem mirar algun dia els nostres nets i els nostres besnets, els que els coneguin, i poder-los dir, jo hi vaig ser. No te n'avergonyiràs de mi, ni dels nostres, ni de nosaltres, perquè nosaltres hi vam ser allà. Hem de fer molta pedagogia, no molts allà, no de cara a Espanya, fora. No, allà no ens entendran mai, no, és impossible. Hem de fer pedagogia amb els que dubten aquí. Hem de poder-ho fer, siguem valents. Hem d'argumentar, busquem arguments, sempre argumentant. A la Fundació Catalunya Estat, al Cercle Català de Negocis, a l'Assemblea Nacional, al clauer.cat, hi ha un munt de llocs, busqueu. Els que ens diuen, com si fos un insult, nacionalistes! Sois los nacionalistes! Mira, nacionalisme vol dir estimar el teu poble, la teva gent, la teva nació. Només vol dir això. No vol dir anar en contra de cap altra nació. No anem contra Espanya. Jo no vaig contra Espanya, no tinc res. I menys contra els ciutadans d'Espanya. Ells ho han patit, això. Han patit terriblement. El mateix que nosaltres. Nosaltres ho hem patit des de dins, ells ho han patit d'una altra manera. I ja està, i no, que no els serveixi aquest argument com a insult. Jo sempre dic una cosa, mira, és molt senzill, quan ens diuen nacionalistes. Mira, saps què passa? Els hi dic, mira, tenim un edifici que es diu Edifici Catalunya, i tenim un administrador que es diu Finques d'Espanya. Resulta que Finques d'Espanya ens ve a agafar un munt d'impostos cada any per pagar l'esconxat de la façana, les humitats del sostre, les humitats del sòtano, el rovell que hi ha a les branes, els ascensors que no funcionen. Paguem diners perquè ens donin un servei i no ens el donen. I ells, resulta que llavors es diuen, no, és que no podem donar-vos-los perquè els necessitem per a altra comunitat que tenim allí. I a més, ells tenen un edifici que està de puta mare, que tenen tota la façana ben pintada, no tenen humitats, que tenen ascensors d'alta velocitat que van fins a replans on no hi viu ningú, que no els agafa mai ningú aquests ascensors d'alta velocitat, que tenen aeroports a dalt, a l'edifici Castellón, a l'edifici Ciutat Real, tenen aeroports que no els agafa ningú perquè no funcionen, però els hem pagat. Doncs miri, saben què? Senyor i dins Finques d'Espanya, a partir d'ara ens ho portarem nosaltres, que pitjor que vostès no ho farem, segur. Els que ens parlen de l'estat federal, és que ara farem un estat federal. Els que venen amb quimeres, no parlaven de quimeres, l'estat federal. Hi ha dues coses que cal per fer un estat federal. Primer, que els seus components ho facin des de la independència. Primer, passar per la independència. Soc independent i vull federar-me amb tu. Amb tu. Per tant, ho haig de fer des de la independència. Segon,
hi ha una paraula que el poder a Espanya desconeix i que cal per fer un estat federal. Aquesta paraula es diu respecte. Put. Per fer un estat federal cal respecte. Heu anat mai a Suïssa? A Suïssa tu passes des de la part francòfona i amb un revisor al tren i et diu bon dia, s'il vous plaît, bon dia, s'il vous plaît, bon dia, s'il vous plaît. I quan passes des de Móra d'Ebre a Móra la Nova, des d'una part que parlen una llengua a la part on te parlen en alemany, et diu bon dia, s'il vous plaît, dia aquí que invita, dia aquí que invita, Dankeschön, dia aquí. Es comença a parlar en alemany. Us imagineu un sol revisor que vingués de Saragossa parlant en castellà i el mar que passa per Praga ja comença a parlar en català, us l'imagineu? Jo tampoc. No existeix. Jo tampoc. Bé, ens hem d'atrevir, hem de ser atrevits. Si no funciona, no us preocupeu, perquè ara ens diuen que Espanya canviarà. Sí, sí, Espanya canviarà. No ho ha fet en 300 anys i ara ens prometen que Espanya canviarà. Ens diuen que, mira, bueno, jo sempre dic, mira, ja ho hem provat tot per entendre'ns amb Espanya. Espanya té un problema i és que té un currículum des de Mèxic fins a la Patagònia, i això és els que han viscut allà ho saben, els que han visitat allà, i ho sabem pels telenotícies. O sigui, de República Bananera en República Bananera. La tradició administrativa espanyola és d'un desastre impressionant. O sigui, quin currículum ha deixat Espanya en aquests països? Si no funciona, jo dic una cosa, si no funciona, si som independents i en 10 anys veiem que no ens en sortim, tornem. Jo seré el primer d'anar de genolls per la castellana així, por favor, també. Déjame volver. Jo seré el primer. Només un detall, cap de les 20 i pico d'excolònies espanyoles ha tornat, eh? I algunes els hi ha anat molt malament, però no han tornat, no han pogut tornar. Que quedi clar sempre que no anem contra Espanya, ja ho he dit, eh? I cal que Espanya se'n surti perquè necessitarem un bon soci i fronteres enllà. Fronteres que estaran sempre obertes, evidentment. Quan ho hem de fer? Ho hem de fer ara. No ens hem de creure els que ens diuen d'aquí 5-10 anys llavors optarem a poder fer un dia un pas més cap a un estat que reconeix... No, això s'ha de ser ara. És ara que ho hem de fer. No hem d'esperar més. Hem d'estar units, no dividits. Hem de sumar i multiplicar, perquè de restar i dividir ja ens n'ensenya Espanya. I no s'hi val a no fer res. No s'hi val, no és l'hora de la mandra. Una vegada algú va dir... Sí, és de ben vendora, però vendora, que ens posem a treballar sense retret. Som un país imparable. Tota la raó del món. Tota la raó del món. Un dia el meu avi matern, el meu avi Salvador, m'explicava, ell va morir l'any 94, i m'explicava sempre tota la meva vida, des que jo tinc memòria, sempre em deia, jo vaig deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. I jo sempre pensava que era una batalleta de l'avi, no? Amb els anys, ja quan jo era més gran, un dia m'ho va explicar, em va dir, mira, anàvem amb el tren cap al front, entre València i Alacant, cap al front hi havien bombardejat la via, no sé quants quilòmetres, el tren havia parat i els soldats portàvem hores que havien baixat del tren, morts de gana. L'avi sempre parlava de la gana terrible que havia passat, gana, molta gana. Això em feia recordar quan vaig conèixer el Charlie, amb la gana que devia passar ell també, no? Doncs la gana, i em deia, al cap a lo lluny, dos o tres vam veure una casa que sortia fum, vam anar cap a la casa un quilòmetre i mig o dos quilòmetres, allà al mig dels arrossars, i una dona ens va veure i dir, què feu aquí, és primatxat, estos soldats, que esteu prims, veniu aquí, que us preparo una mica de menjar. I els va treure una dona, els va treure una paella, així grossa, va començar a posar arròs, llegums, els va començar a posar menjar. Diu, l'avi sempre em parlava de, em deia, una olor, aquell arròs feia una olor. Què te l'imaginaves quan explicava? Llavors els va fer l'arròs, i quan estaven menjant l'arròs, el millor arròs del món, segons l'avi, la gana
fa tenir al·lucinacions, pobra, perquè aquella dona no devia posar-hi ni conill, ni carn, ni devia posar el que tenia, no? I diu, mentre estava menjant l'arròs vam sentir el pito del tren. El tren que s'allunyava. Ens vam aixecar tots amb el plat d'arròs i vam veure com el fum del tren ja marxava. Vam deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. L'avi, quan m'explicava això, sempre tenia els ulls humits perquè tenia un sentiment de culpabilitat terrible, perquè jo sempre pensava, pobre avi, si hagués marxat a la guerra, si hagués arribat al front, segur que l'haguessin pelat, perquè ni era soldat ni era res, pobre avi, era un avi, bueno, era un jove que l'havien portat cap allà. No hauria conegut a la meva mare, que ja tenia un any i mig quan la va conèixer, ja havia nascut. Sempre, durant aquests 2-3 últims anys, hi he pensat sovint en aquestes paraules de l'avi, i m'he fet una promesa, i és que nosaltres no deixarem perdre aquesta guerra, perquè això no és una guerra. Això és una lluita en pau, democràtica, aclaparadorament democràtica, i molt aviat serà molt i molt i molt i molt majoritària. En nom de tots aquests avis, de tots els avis que s'hi van deixar la pell, en tots els que no van poder tornar, en nom de tots els seus ancestres que van patir aquesta aixafadora Espanya, aquest estat espanyol terrible, jo m'he promès que anirem cap a la independència. Ho aconseguirem, i ho aconseguirem molt i molt i molt aviat. I acabo ja dient l'última frase de Shakespeare, que diu: però ara si l'és, quan arriba l'Ofèlia, la seva estimada, que ell no sap si l'estima o no, diu, però ara silenci, la vella Ofèlia, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Jo em permeto, amb permís de Shakespeare, li canvio dues cosetes del text, i en lloc de dir, però ara silenci, dic, però ara proclamem. La vella, en ve alta, vella, en ve baixa, Catalunya. Pàtria, que siguin recordats els nostres actes en els teus himnes. Visca Catalunya lliure! Com a record de que tinguis aquí presents un record de Móra d'Ebre, te volem donar obsequi, en col·laboració de l'Ajuntament i dels gegants. Molt bé. Veieu bé.